Gairebé dos de cada deu illencs viuen en un habitatge amb deficiències com goteres, humitat o portes i finestres que no tanquen bé. A més, s'ha incrementat en un 7% els residents de cases que no reuneixen les condicions mínimes segons l'Institut Nacional d'Estadística. Els experts alerten que això pot tenir conseqüències goteres, humitat a terra, a les parets, al sostre, un de cada 5 illancs se'n resideix en un habitatge amb deficiències o un percentatge que ha augmentat un 7% en un any. Pues hay poca inversió en, en rehabilitació. Hay muchas viviendas viejas, antiguas, edificadas en zonas de riera. Ya sabes lo que pasa, hongos, todos son problemas. Yo gracias a Dios lo tengo todo bien y el vecino de arriba también. Una buena ventana aísla del de exterior, del frío, de, de, de la climatología, eh? en fin, es todo un compendio de, de, de requisitos que, que creo que no cumple. Els efectes de tenir humitat a casa són fongs, floridura, vidres entelats, immobiliari malmès, problemes que indiquen una mala climatització i manca d'impermeabilització. Cada vez las viviendas son más antiguas, entonces si no hacemos esa, esa mejora en el momento adecuado, conforme pasan los años va, va empeorando cada vez más. Y además, pues seguramente el, el incremento de los alquileres, el incremento de los precios de las viviendas ha hecho que nos hayamos ido a viviendas de menor calidad que pueden tener esos problemas desde... Anteriores. Consequència d'això, és que moltes llargs de les Balears suspenen en eficiència energètica. Què falla d'Incameba? Pues perd per les parets, perd per les sostres, perd per les per finestres, perd per la ventilació. com ho tenim tot clar, dir, del meu queixito de pèrdues cap a on en van, atacant que són els més importants. Així és com se rentabilitzen de veres les inversions. Que estan xerrant de la no millora d'habitatges, reduir els consums i les factures en torno un 90% si ho dium, a nivells d'eficiència energètica molt alts. També hi entren en joc problemes de salut. Esto hace que tengamos más alergias a los neumoreligenos como son los ácaros del polvo y los hongos de la humedad. si hay muchísima humedad, pues los huesos también se resienten más. Y luego para los niños, si hay manchas de humedad en la pared y tal, eso hace que el aire que están respirando no sea un aire bueno y entonces produce problemas, más, con más frecuencia, de problemas respiratorios. El 56% d'habitatges, 241.000, s'han vist obligats a reformes per solucionar aquestes deficiències en els darrers anys. Unes obres que de mitjana són de 1.392 euros.